Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València Clara i Transparent. Bon dia, companyes i companys, amigues i amics de València Clara i Transparent i de l'espai Píndoles pel Valencià. Avui ens comuniquem amb vosaltres des de la comarca de la Safor, amb una pluja considerable. Bé, doncs volíem parlar-vos de la xarxa Puntval, és a dir, la xarxa pública de serveis lingüístics valencians. Una de les iniciatives que ha tingut el govern valencià en estos darrers anys. I llegim en el mateix web de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme del govern valencià. Llegim que la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià estableix en l'article 34 que el govern valencià assumirà la direcció tècnica i la coordinació del procés d'ús i ensenyament del valencià, assessorant totes les administracions públiques i particulars i prenent les mesures que calga per a fomentar l'ús i l'extensió del valencià. A la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport li correspon, a través de la Direcció General de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme, articular la coordinació de les actuacions que, en matèria de política lingüística, duen a terme la Generalitat, així com les diferents administracions, institucions i entitats cíviques i culturals en el procés de normalització lingüística en els diferents àmbits sectorials representats en el Consell Social de les Llengües. Des de l'aprovació de la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià, nombroses entitats locals, d'una banda, i totes les universitats públiques valencianes, de l'altra, crearen unitats al si de les seues organitzacions amb l'objectiu de treballar per la normalització institucional i social del valencià. Per aquest motiu, el Consell va considerar que calia construir vasos comunicants entre tots aquests àmbits i reunir els serveis lingüístics de les entitats locals i de les universitats públiques en una xarxa de referència del valencià. Sota l'auspici de la Generalitat, l'any 2019 es va crear la Xarxa Pública de Serveis Lingüístics Valencians, la xarxa Puntval, on treballen conjuntament entitats locals i universitats a favor de la normalització lingüística. La xarxa Puntval facilita que les administracions que la integren puguen compartir eines i organitzar activitats i programes relacionats amb la normalització del valencià en els diferents àmbits d'ús social. Un dels objectius de la xarxa Puntval és impulsar accions formatives i de reciclatge dels professionals que integren els serveis lingüístics valencians. Fruit de la col·laboració en aquest camp va ser l'organització el setembre del 2022 de la primera acció formativa de la xarxa pública de serveis lingüístics valencians. Una acció formativa en la qual, entre altres personalitats, estava el nostre director, José Ignacio Pastor Pérez, director del programa València Clara i Transparent i president d'honor d'ACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Si entrem en la ponència que ell va presentar, Valencià en la comunicació digital, José Ignacio Pastor ens oferia en esta ponència una sèrie d'idees i il·lustrava totes les accions que ACICOM, al llarg de tota la seva història, ha anat fent en pro de l'ús social del valencià. Si entreu en el web on hi ha tota la informació, trobareu tota una sèrie d'accions que, per al foment de l'ús social del valencià, ha realitzat ACICOM des de la seva constitució, des de la seva fundació. Entre altres, trobareu, a més, una sèrie de col·laboracions que ja venim duent des de fa molt de temps, amb moltes altres entitats i associacions, com Tirant de Veu, per exemple, o la mateixa Ràdio Escola d'Escola Valenciana. I trobareu també una sèrie de referències als tutorials que anirem desenvolupant així en aquest mateix programa de Píndoles pel Valencià, que ACICOM ha oferit a la societat valenciana per a valencianitzar tot el nostre entorn digital. I trobareu també una relació dels membres de la xarxa pública de serveis lingüístics valencians, encapçalada per la pròpia Generalitat Valenciana, a través de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport i de la Direcció General de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme i una sèrie d'ajuntaments del nostre país, entre els quals, per descomptat, l'Ajuntament de València i molts més, de tal manera que esperem que s'eixample i s'amplie la relació d'entitats locals, mancomunitats i diputacions del nostre país en esta pròxima legislatura. Finalment, volíem recordar-vos que ja està disponible en el canal de YouTube del Festival Tirant Avant, Bon Dia, Alumnat Audiovisual, la relació de podcasts i de vídeos a concurs en esta edició del 2023 i que abasten tot el domini lingüístic.
Bé, trobareu ací en les llistes de reproducció, trobareu una relació de podcast d'educació infantil, especial i primària, també dels cicles formatius d'educació secundària, formació de persones adultes, etc. I vídeos de tots els àmbits educatius també, a més de alumnat universitari. Per tant, ja ho sabeu, podeu entrar al contingut del canal de YouTube del Festival Tirant Avant, Bon dia, alumnat audiovisual. Bé, doncs, fins ací l'espai d'avui de Píndoles pel Valencià, tot desitjant-vos que tingueu una bona jornada de votació el pròxim diumenge 28 de maig. Salut i bona setmana. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.